Indignades poblanovines i poblanovins, sense cap dubte no estem gens fins. Us ho mireu com us ho mireu, el 2013 ens l'han fotut per tot arreu. Aquest any estigueu més atents, si us plau, que els versots els farem en la pau, que l'idioma català més punt el vol desmembrar. A l'Obama li creixen els nans, amb l'Snowden i els sirians, i a tothom ens pren per ruc espiant-nos pel Facebook. El nou papa està molt modern, deixant que els tios mengin cigales sense anar a l'infern. I és que el nou papa predica que ara es pot ser cristià i marica. L'espanyol més baronil enyorava l'esperit de Perejil, i per unes pedretes i no poder pescar vol entrar en guerra amb Gibraltar. El Partit Popular balla merders amb el Bárcenas i els seus papers. Com que cobraven poc els pobres, necessitaven una mica més en sobres. Amb el rotllo de l'indemnització en diferit, moltes mentides ens han dit que la memòria històrica i la de la UCB pretenen esborrar els del PP. Societa, que ja no et pots amagar res dels espies de Método 3, i a sobre per colofón us fuig a Amèrica la xacón. El rei voldria haver-se fos llegint les notícies del cas Nos, i és que pels monàrquics va caure una fuetada veient l'empaita imputada. Polítics i banquers, no em prengueu per babau criminalitzant l'Ada Colau, si a sobre serem els violents fent escratxes amb l'estop desnonaments. L'educació és la que més hi perd amb el desastre de la llei verd, i és que ens fa molta pudor que tireu el futur del jovent a l'abocador. Faraònic va ser l'enterro de la Thatcher de Malaferro, i quina peste deu fer al cel amb els puros de la Montiel. Convergents que aneu amb desgana a la via catalana, intenteu que no se'ls noti que us ve d'aneu això de l'estat propi. De la independència en feu estandard, i a qui no la vol li dieu covard. Com allurem quan tiràveu de l'Eta, de la puta i la Ramoneta? Mira el Pujol, mira com corre, a portar tota la pasta a Andorra, tot robat, presumptament, això ja ho sé, amb xanxull i us colmons de l'ITV. Pagar impostos molt l'idol, el Leo Messi, el rei del gol. A un paraís fiscal es feia un fons defraudant 15 milions. Enyorem amb molt carinyo les rodes de premsa del Mourinho, i és que odiar-te era una pose, t'adorem molts, José. Francesc Romeu, que ens has trempat, per festa plena Sant Bernat, i és que molta gent es va excitar amb tan bon or subsaharià. Que activitats culturals farien es creia aquell jove que fundava la xamanella, si tots sabem que els joves organitzats sols fan concerts i van mamats. Volem sentir olor a roda cremada, ara que tenim la Rambla asfaltada. Menys terrasses per allà al mig, volem passar amb la caspa totes les nits. Dels horts urbans, aquesta falera ens provoca vomitera. Si no distingueu una pera d'un alvocat, aquests de l'hort indignat. Els dimecres a sopar no vaig, a menjar verduretes a la flor de maig. Un bon tros de carn és el que volem, els sopars espectacles dels recuperem. Ens toca els collons i la sang ens encén els horaris dels permisos de l'Ajuntament. Malgrat això, i sense presses, us desitjarem molt bones festes. Com els de Ciutadans, venuts i botiflers, els diables som els primers, promocionant de nou els esplat com cal, seguim llepant el cul als del centre moral. Seduïu algú amb una oda, els xiringuitos davant de Roda, i a la Rambla Nova us espera una bona borratxera. A Marià Guiló podreu jugar al bingo, de Taulat fins a Calmingo, i a Pallars per anar de festa, concertillos i alguna orquestra. De la festa se'ns fa estandard, a Pallars rock boronat. Veniu a tirar-hi l'am
els que de sexe en tingueu fam. Tenim una gran remesa d'hormones i cervesa i tothom sap que no mata un litre de bon cubata. Que la festa d'aquest lloc en el cos us encengui un foc, que en vici, sexe i plaer cal ser seguidor de Lucifer. Si no has entès res, no és que estiguis senil, és que ens hem passat el lavapil i folleu a pèl o amb condó i visca la festa major! Llegirem el manifest de suport als encausats de la vaga del 29 de març. En aquest mes de festa major es compleix un any mig dels fets ocorreguts al Poblenou durant la vaga general del 29 de març del 2012. Aquella jornada va començar amb dotzenes de veïns i veïnes participant del piquet informatiu convocat per entitats del barri i per persones individuals per protestar contra la reforma laboral i les retallades del govern espanyol i català. L'acció reivindicativa es va desenvolupar sense incidents durant tot el matí i amb una creixent participació popular. En diverses empreses del barri, els i les treballadores havien demanat ajudar el piquet per garantir el seu dret de vaga. Pels vols de les 9 ens vam desplaçar fins a l'Avinguda Diagonal i en aquell moment eren més de 300 persones. La gent estava tranquil i contenta pel bon desenvolupament de la jornada. Aquell va ser el moment escollit per diverses fogons dels Mossos d'Esquadra per carregar contra la concentració amb les sirenes a plena potència. Les detencions antidisturbis van baixar massa dels vehicles i van començar a colpejar els assistents que intentaven fugir com podien. La brutal càrrega policial a l'Avinguda Diagonal va tenir dues rèpliques més fins a arribar a l'alçada de l'estàtua del doctor Trueta a la Rambla. L'acció policial es va saldar amb 5 persones identificades i 3 detingudes, a part de diverses persones lesionades. Però malgrat la repressió, els i les veïnes no es van amatemorir i posteriorment una cercavila convocada per les ampes del barri va plegar unes 1.300 persones. Avui, 4 poblenovins s'enfronten a càrrecs per danys, desordres públics i riscos per a la circulació i que poden comportar multes exorbitades i fins i tot penes de presó. Durant la instrucció del cas, el jutge no ha acceptat cap prova o declaració de testimonis de la defensa que pogués exculpar els encausats i s'ha impedit l'accés a imatges de vídeo vitals per aclarir el cas, demostrant així que el procés judicial respon només al compromís del govern actiu amb la patronal per criminalitzar qualsevol protesta dels nostres drets socials i laborals. Aquests 4 veïns, gent treballadora i arrelada al barri, estaven desprotegides davant l'abús. Cal destacar que els veïns del Codi de les Corts detinguts durant la mateixa vaga van ser sols el passat mes d'agost, després de la celebració d'un judici en el qual es va demostrar el mal procedent dels Mossos d'Esquadra aquell 29 de març. Creiem que participar en una jornada de vaga general és un dels màxims exponents de la democràcia i de la llibertat d'expressió, perquè en una conjuntura de la crisi econòmica i social com actual, protestar és un dret i una obligació. Per tot això, demanem la lliure absolució dels vaguistes encausats, perquè no hi ha proves en contra i no es permet aportar-ne a favor. No han comès cap delicte que se'ls imputa, perquè el dret a la vaga, a la lliure expressió i a la denúncia de la injustícia és un dret i un deure a defensar per tota la ciutadania. Moltes gràcies.